Bona nit des del País Valencià. Un país solidari i combatiu. La resposta popular envers els tràgics efectes de la dana i la gestió criminal que ha fet el govern de Carlos Mazón deixaran sense cap dubte una doble petjada en la consciència col·lectiva del nostre poble. En primer lloc, per la impressionant solidaritat desfermada des del primer dia, quan semblava que l'individualisme que s'esforcen a imposar-nos havia triomfat definitivament, veure com milers de persones, majoritàriament joves, caminaven cada dia per a socórrer les persones directament afectades per la dana, era la confirmació del seu fracàs ideològic i del triomf de la resistència popular i nacional. També per la contundent resposta política que des del poble valencià s'està donant contra el govern del PP i contra el partit que, per interessos de la metròpoli i del règim del 78, el PSOE li està donant suport. Crec que més enllà de com evolucionen els esdeveniments, hi ha dues coses que han quedat esclarides. El poble valencià ni són insolidaris ni meninfots, i a més estem deixant en el primer de la història bona part de l'autoodi que es van inocular. Explica això perquè alguns dels conceptes que es van estendre al País Valencià a partir de la denominada Batalla de València als anys 80 del segle passat van estar el denominat autoodi valencià i que eren uns meninfots, un qualificatiu dirigit en principi contra el feixisme vestit de blaverisme que consistia a posar en evidència a les persones que odiaven el valencià i el poble valencià. Una derivada de l'autodi que encara roman entre nosaltres és l'assumpció com a veritat absoluta d'aquella frase del conde Duc d'Olivares que en referirse a les élites valencianes va dir «Tenemos a los valencianos por más muelles que los catalanes o los portugueses». La frase es va dir en el segle XVII i anava dirigida a aquelles élites que des d'un segle abans s'havien anat acomodant a viure sota la protecció de la monarquia castellana, enfront de les reivindicacions del poble pla, tal com hi havia succeït en la Guerra de les Germanies. En aquella època, el poble només existia com a part de les revoltes, encapçalades generalment per les classes mitjanes d'aleshores. El comte Duc no podia referir-se al conjunt del poble valencià, entre altres coses, perquè el poble no era reconegut com a subjecte polític i normalment no comptava per a res. Tanmateix, es podia argumentar que ara que sí que podem expressar-nos políticament com a poble no ho fem perquè certament som més molles. Les impressionants manifestacions d'aquests dies en són una bona prova del contrari. Però, a més, el poble valencià, tot i la brutal repressió històrica que ha patit, no ha deixat mai de comparèixer en els més diversos esdeveniments de la nostra història. A tall d'exemple, nosaltres vam patir la pèrdua del 7% de la població en la Guerra de Successió i quan ja havíem perdut en territori valencià, van continuar la lluita en defensa de Catalunya i de Barcelona fins l'11 de setembre de 1714, amb dues companyies en primera línia de batalla. Després de la derrota es van refer i a poc van participar en primera fila de la construcció del sindicalisme de classe i del més ferm republicanisme entre el segle XIX i el segle XX. Van començar a reconstruir el moviment valencianista, lligant-lo als interessos populars. Van participar de la proclamació republicana i van ser els últims a caure sota la bota francofeixista. Com que no tenien espai físic per a poder fugir del feixisme, van pagar un altíssim preu perdent diverses generacions de lluitadors i lluitadores compromeses en el país. No va ser fins al 1957 que es van començar a refer i quan es va produir la primera lluita obrera. Caldria recuperar per al coneixement col·lectiu les impressionants lluites sindicals i polítiques que van tindre lloc durant les últimes dècades del franquisme i les primeres de la transició postfranquista. Només des del desconeixement més absolut i la no participació en aquestes lluites, ni tan sols en forma de solidaritat, es pot mantenir que els valencianos són més molles. El País Valencià és ben viu, s'autoreconeix com a subjecte polític i lluita per la seva plena llibertat.